Maria Auxiliadora, que ens va recomanar sobre un llibre. T'ha agradat el llibre i quin és el seu nom? Se diu El llei panxut les dora i el llei primal s'embola. I a mi m'ha agradat perquè el llei panxut buscava molta gent que tinguera una poció per a fer-se prim quan menjara. I el llei primal buscava algú que tinguera una poció per a fer-se gros. T'agrada llegir-lo? Tenia algunes paraules difícils? No tenia ninguna paraula difícil i m'ha agradat molt el llegir-lo. ¿Recomendarías este llibre? ¿Y per què recomanaries este llibre? Perquè és molt divertit. I així acaba l'entrevista d'Eric. Adéu!